Carla Nebot. ¿Y tú eres alcaldesa? De Betxí. Bueno, se puede decir que Compromís tiene sus pequeños reinos en la provincia, ¿no? Aixina és, jo sempre dic que som les xicotetes gàlies que quedem encara, som la gent que treballem des del carrer, pobles xicotets i menuts, però bueno, que treballem jo crec que molt a prop de la gent del carrer i ahí seguim lluitant, seguim treballant i sobretot seguim fent polítiques per a la gent del poble, per a la gent del carrer del dia a dia. I quina és la relació de Betxí amb Vila-real? Pues és una relació històrica, crec jo, compartim límits del terme municipal, compartim molts camins conjuntament, així que sempre, vulguem o no vulguem, els pobles de Betxí i Vila-real han estat units, i a banda, per això, la gent de Betxí, que té molta tradició en vindre-s'hi a les festes, en baixar, sé que aquest cap de setmana passat va estar ple de gent jove i no tan jove del nostre municipi, ja sigui per actes culturals o actes taurins a Vila-real, i com no, encara queda este cap de setmana, que sé que hi haurà moltíssima gent de Betxí que baixarà a ser al municipi, perquè, bé, com dic, estem molt propets, compartim els termes municipals estan limítrofs, així que la relació és gran i molt bona.